Indepes, que no s'enredin. La lluita aquesta contra el relat. L'amnistia no és una victòria, és la confirmació d'una derrota. Perquè van anunciar la independència als 18 mesos. El 2015, al Museu d'Història de Catalunya. Estem al 2026 i què som? Som una república independent? Un estat propi? No, dic tot això bé per la sessió de control d'avui, en el que insisteixen que és una gran victòria. Primer, Mònica Sanz. Dijous passat vam aconseguir una nova victòria a Europa, un aval rotund. Nova victòria a Europa, un aval rotund. Sí, però el que dèiem, és una victòria judicial, no és una victòria política. Almenys podrien fer com vostè, que primer va dir ni amnistia ni nada de eso, i ara, en canvi, sembla que hagi estat el ponent de la llei. Amb això té raó! Ni amnistia ni nada de eso. Paraula d'illa. Y ni amnistía ni nada de eso. Lo repito para que quede claro. Ni amnistía ni nada de eso. Fet aquest apunt necessari, acaba el curs polític i vostè ha suspès, president. Ha suspès, president! No m'estranya, però per qui ho diu? Segur que Catalunya necessita lideratge! Puigdemont, que ara torna. I el segon, sobre la defensa de Catalunya. Les dades d'inversió del govern espanyol són demolidores. 452 euros per madrileny, 162 per català. Amb el tema d'inversions, que sí, té tota la raó, però una cosa, que no marxàvem, que no havíem passat pantalla, perquè tot el tema d'inversions va ser allò un dels punts desencadenants del procés. O sigui que confirma el que jo deia, hem donat tantes voltes per tornar a reivindicar això, més inversions de l'Estat a Catalunya. I per cert, Junts eren decisius, tenien 7 vots a Madrid. L'únic que proposa és un consorci amb el suport d'esquerres i això ser útils millor que no donen lliçons. Perquè jo no fa ni 2 anys que soc president i he posat una proposta de solució damunt de la taula, que és crear una eina perquè el govern de Catalunya tingui el control de l'execució d'aquestes inversions, que és un consorci I el d'inversions. president Illa, que s'ha empescat un consorci, otro chiringuito, que es diu en aquests casos, una guingueta, perquè el que necessitem no és més alts càrrecs, el que necessitem és més inversions. Però no vull deixar passar tampoc el president del grup parlamentari d'Esquerra al Parlament, Josep Maria Juvillà. Dijous passat, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va avalar la llei d'amnistia, desmuntant els hilarants arguments plantejats per l'Audiència Nacional i el Tribunal de Cuentas. El TJUE deixava ben clar, com sempre hem defensat, que la llei s'ajusta al dret europeu. Com abans, per 20 vegades el Tribunal Constitucional havia sentenciat que també era constitucional. Però tots sabem que no són jurídiques, sinó polítiques, les raons per les quals alguns tribunals no estan aplicant la llei, desobeint així la voluntat de la majoria parlamentària que l'ha aprovat. Desobeint? Però aquests no eren els de la desobediència, també? No entenc res! La llei d'amnistia és una victòria democràtica de l'independentisme, malgrat que ara alguns vulguin fer un relat diferent. I el diferent. que deia, victòria de l'independentisme, però si anem de derrota en derrota, van, però de derrota en derrota, Catalunya és l'únic poble que només col·lecciona derrotes. De fet, ja saben que celebrem una derrota a la Diada. I a més, el relat! Però si el relat va ser precisament el procés. Si anaven creant postveritats i quan s'ensorrava el castell de cartes se n'inventaven un altre. El pitjor de tot és que continuen amb el relat, perquè hi ha eleccions i han d'oferir als seus electors una flameta encesa, una mica d'esperança, una pastanaga. Abans no s'ensorri tot. Xavier Rius, demà més.